Ve a Talegón per també valorar aquestes informacions relacionades amb aquests nous ministres, amb aquestes quatre vicepresidències, però abans que res, Bea, bona tarda, benvinguda i bon any també per tu. Bé, què et semblen aquestes, d'entrada, quatre vicepresidències, una per Podemos, tres per Partit Socialista, que hem conegut en les últimes hores, i també la resta de ministeris? Quina valoració en fas? De momento, lo que a mí personalmente, en mi opinión, creo que se está reestructurando lo que es lo que venían siendo las áreas, las carteras de los ministerios, y creo que se está enfocando de una manera muy interesante cuáles son las necesidades ahora mismo en algunas cuestiones, todavía ha hecho faltar otras, pero por ejemplo en el problema de la demografía que está sufriendo ahora mismo España, en el reto de la digitalización de la administración pública, pues se puede ver que hay carteras específicas para nuevos perfiles que van a venir a los ministerios. Yo creo que eso es interesante. Es verdad que también de alguna forma se está descafeinando la fuerza o el sentido que podían tener hasta ahora las vicepresidencias del gobierno, ¿no? Parece que se están dando casi como churros, como rosquillas, y algunos dicen que esto a Pablo Iglesias no le está sentando muy bien porque de alguna manera le quita peso al cargo que en un principio iba a tener él, ¿no? El hecho de que haya tantos vicepresidentes pues ya no le hace a él tener tanta fuerza. Creo en cualquier caso que el ministerio, sea el que sea, va a ser interesante porque es el primer gobierno de coalición. Es muy interesante ver a figuras como la de Alberto Garzón al frente de un ministerio tan necesario en este país como es el Ministerio de Consumo, porque los abusos que están produciéndose por parte de grandes empresas contra los clientes son aberrantes y la ciudadanía no tiene protección. Así que creo que esa es una muy buena noticia y creo que hay perfiles como el de Irene Montero que aportan una frescura, una juventud y al mismo tiempo mucha preparación porque su currículum creo que es muy bueno. Así que yo, como veis, de entrada soy optimista y creo que vamos a tener un gobierno multicolor dentro de lo que es la progresía, entre comillas, y que puede ser muy interesante, sobre todo también porque son perfiles muy frescos que pueden aportar mucho. I ara és el que estava també fent-nos notar el Rafa López i el Jordi Gil, que ho comentava, que la ministra d'Exteriors està rebent felicitacions, per exemple, d'antics dirigents del Partit Popular, que se n'alegren molt, que consideren que és una persona molt i molt preparada per ocupar aquesta cartera. Fins ara, 19 ministres. Encara no se sap, per exemple, qui ocuparà Cultura. No sé si tu tens algun tipus de filtració, d'informació, si et sona algun nom, o Justícia, per exemple. Justícia, que és un ministeri molt important, el de Justícia. Imagínate, i més con el dia que llevamos hoy. I més amb el dia que portem avui. Efectiva. Con el título de Derecho, Elena, no sé si envolver el bocadillo o no sé, o forrar una carpeta, porque viéndolo visto, creo que ser licenciada en Derecho en este país dentro de poco va a servir para nada. La notícia a nivell judicial que està sortint és que el Parlament Europeu ha comunicat aquest mateix divendres a Oriol Junqueras que li ha retirat els seus drets com a eurodiputat, acceptant així, diu, la resolució que va adoptar el Tribunal Suprem aquest dijous. Segons ha avançat la cadena SER, segons ha assegurat en un comunicat el president del Parlament Europeu, David Sassoli, el mandat de Junqueras com a europarlamentari va finalitzar el passat 3 de gener. Per tant, el que dèiem, el Parlament Europeu retira a Oriol Junqueras els seus drets com a eurodiputat. Què et sembla? Jo és que, o sea, estoy un poco en shock. Necesito realmente estudiarlo, entenderlo, porque partíamos de la base, desde la sentencia del 19 de diciembre del Tribunal de Justicia de la Unión Europea, de que si se le reconocía como eurodiputado, y esto significaba que tenía derecho a todo lo que esto conlleva y que la inmunidad comenzaba a surtir efecto desde el 13 de junio, que fue electo, y luego el 2 de julio, que tuvo lugar la primera sesión parlamentaria, por lo tanto ya es firme, se le reconoce la inmunidad como eurodiputado. La sentencia que se le aplica después, en octubre, efectivamente le ponen ya la condena cuando ya es eurodiputado, cuando ya tiene inmunidad. Por lo tanto, como bien decía en el Tribunal de Justicia de la Unión Europea, a Oriol Junqueras, para poderle sentenciar,
era necesario previamente que el Parlamento Europeo hubiera hecho el procedimiento del suplicatorio. Esto, de hecho, es que la situación está siendo tan increíble que hace unos minutos yo terminaba de leerme el rocambolesco auto del juez Pablo Llarena, donde le reconoce a Carles Puigdemont y a Toni Comín, precisamente, su calidad de eurodiputados y su inmunidad, que en toda Europa menos en España. Sí. O sea, es que, y ahora aparece el Parlamento Europeo reconociéndole al Supremo un auto que además ha sido criticadísimo. Por ejemplo, Pérez Royo escribía un artículo súper interesante hoy. Sí, que tinc aquí. Esto, aberrante. Però, clar, és que ara fa uns minuts estàvem parlant també amb en Xavier Coral, l'estava explicant justament que al Parlament Europeu, i estàvem sentint com des del Parlament Europeu s'estava dient que s'ha d'aplicar la sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, i per això encara sorprèn més que els serveis jurídics del Parlament Europeu hagin acceptat aquesta decisió de retirar a Junqueras la condició d'eurodiputat. Perquè, bé, ja ho dèiem abans, que tot està sent molt enrevessat, eh? Vull dir que hem d'anar avançant a poc i digerint-ho tot amb molta paciència, perquè és que realment no s'entén res. Jo, además, des de la perspectiva, primero, y tú eso lo sabes, des de la perspectiva informativa, nos está resultando muy difícil hacerle entender a la gente ya sencillamente qué es lo que está pasando. Porque hace 4 días les teníamos que decir que Oriol Junqueras era reconocido eurodiputado y ahora, de repente, tenemos que explicarles que ya no. Y en este periodo no entendemos, porque se supone que Oriol Junqueras tenía que estar la semana que viene en esa sesión, tenía que reconocérsele sus derechos y el Parlamento Europeo tenía que dar permiso a España para que le juzgaran y en su caso le condenaran. Ahora, de repente, no tenemos información suficiente para entender en base a qué los servicios jurídicos han cambiado su criterio de la noche a la mañana. Mientras, al mismo tiempo, también te digo que desde la perspectiva jurídica esto es, o sea, incomprensible. Clar, o sea, és el Parlament Europeu, per tant, l'estament polític que retira la condició d'eurodiputat... Sí, es obligatorio. Sí. Es que no tiene sentido. Anna, no sé, com que en tenim aquí a l'Anna Boza, a veure si l'Anna Boza, des del punt de vista del dret, ens pot ajudar a interpretar aquesta decisió que ha pres el Parlament Europeu i que suposo que després de la roda de premsa, que també hem compartit abans amb els espectadors, hauran de fer algun tipus d'explicació per dir per què accepten aquesta retirada i li retiren la condició d'eurodiputat a Oriol Junqueras. Bé, es pot entendre també des d'una perspectiva, doncs, com que estem amb estratègia, doncs, per el dilluns dirimir-ho. És a dir, el dilluns s'exposarà, poder dir que s'estàs en contra en base a què s'ha pres aquesta decisió i que inclús puguin fer una consulta a la pròpia Comissió Europea o que pugui anar al Tribunal de Justícia Unió Europea conforme ells han dictat una resolució el 19 de desembre que no s'està complint. Jo crec que potser també és com un altre element que dona joc a que es pugui impugnar, a que es pugui formular una qüestió, a que Puigdemont i Comín diguin el motiu pel qual ara estan prenent aquesta decisió. És a dir, pot ser que sigui també un element de joc perquè hi hagi precisament aquesta discussió, que si no te la introdueixen tampoc la pots desenvolupar. Pot ser que també sigui simplement un efecte formal, com li va passar també a Puigdemont, que li va dir que no a Tajani per després dir que sí, s'assoli perquè hi ha aquesta resolució. És a dir, jo crec que ho hem de veure amb una perspectiva àmplia. I com que passen tants esdeveniments i encara no ho hem llegit, no m'agafaria amb un sentit de desespero, sinó amb un sentit de joc. I jo crec que Junqueras l'haurem de veure sentat en el Parlament Europeu. No sé si dilluns, dimarts o el dijous, però en algun moment, perquè la resolució del Tribunal de Justícia de la Unió Europea és molt clara i no la pots vulnerar. Si vulneres això, entrem en que... És a dir, tots tenim fills, tots cadascú de la seva manera, però a les 9 s'ha d'estar a escola. Vull dir, no pot ser que això sigui un desori, si hi ha una Hongria, una Turquia i ara una Espanya. No, no, ens hem de posar... Jo crec que és una molt mala notícia per aquells que diuen, vinga, la perspectiva... Escolti'm, per una vegada per totes diuen que cal complir aquest posicionament de la justícia europea. S'ha vist que no, aquest club d'estats és més poderós del que ens pensem. Si algú pensava que desoirien el que ha dit el Tribunal Suprem, estem molt equivocats. Jo crec que la lluita per la immunitat de Junqueras, aquesta doctrina de Junqueras, que afecta de retruc al president Puigdemont i al Toni Comín, ha de continuar endavant. La pregunta és, què passarà? És a dir, això és un avís per a navegants. És a dir, la immunitat que tenen ara mateix Puigdemont i Comín, com afectarà aquest posicionament de la justícia europea... Mira, hi ha una declaració del president del Parlament Europeu que en un dels seus fragments diu
Sin embargo, teniendo en cuenta la decisión de la Junta Electoral Central del 3 de enero del 2020 y de conformidad con la decisión del Tribunal Supremo de 9 de enero del 2020, el mandato del señor Junqueras y Vías expiró con efecto el 3 de enero del 2020. Diu, según la jurisprudencia del Tribunal de Justicia de la Unión Europea, el Parlamento Europeo está obligado a tomar nota sin dilación de las decisiones que con carácter definitivo tomen las autoridades judiciales competentes de los Estados miembros. En consecuencia, el comienzo del pleno del lunes 13 de enero anunciaré al inicio del mandato de los tres diputados a fecha de 2 de julio del 2020 y la expiración del mandato del señor Junqueras. Solicitaré a las autoridades competentes españolas que notifiquen con celeridad al Parlamento el nombre de su reemplazante. Això, i per això jo abans comentava, quan fèiem el comentari, que això és un partit llarg, és a dir, sí. Això no podem celebrar. Mira, ara fa pocs dies Sassoli era el gran heroi. I la gran heroi fins i tot es comparava amb Tajani, no? Tajani era el gran villano i Sassoli el gran heroi. Ara veurem què diran, no?, això dels clubs europeus. Bueno, i quan Sassoli va dir que no, que els tres, que Comín, no, Puigdemont i Junqueras, és a dir, això hem d'esperar. Després, el tema ja no és la doctrina de Junqueras, és la doctrina de Puigdemont. És que al final Junqueras era el més perjudicat per la seva pròpia doctrina, i aquí està la paradoxa, la gran paradoxa de tot plegat, és que mentre a Junqueras no li ha beneficiat en res, i avui s'ha constatat, en canvi, a Puigdemont i a Comín l'han beneficiat. És a dir, jo crec que hauríem de començar dir la doctrina, fins i tot Junqueras Puigdemont, no? Però al final, qui surt guanyant és Puigdemont. Exigui presó, que havíem dit que no estava buscat. És a dir, aquesta compatibilitat no buscada, perquè és evident que no era buscada, entre presó i exili, demostra que, jo estic molt d'acord, aquest camí és molt llarg, però, evidentment, anem fent etapes. L'etapa que hem viscut avui, tot aquest rum-rum de què passarà, acaba desmuntant ara mateix. I jo el que he entès ara és que en el moment en què el Tribunal Suprem d'un estat membre, en aquest cas el Tribunal Suprem espanyol, sentencia alguna qüestió, que és això que acabem d'explicar avui, el Parlament Europeu es veu obligat, perquè aquesta és la jurisprudència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, que ho ha de comunicar, ho ha d'anunciar, ho ha de comunicar. I això pot crear un incident que després s'hagi de resoldre què preval ara, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea o el Tribunal Suprem. I aquí l'incident també comença a coure's. I aquí, fixa't, fins i tot en el debat de l'independentisme, hi ha dos grans debats de l'independentisme que afecten, diguem-ne, a tres gruixet, no és així, però Esquerra Republicana i Junts per Catalunya. Ara està el debat sobre el possibilisme o no possibilisme, no? Aquest debat entre, fins i tot, quan parlaves de l'independentistes que blanquinegen, que jo crec que a Catalunya s'esperen que diguis qui són aquests independentistes que blanquinegen, no? En aquest sentit, però que blanquegen, sí. Les declaracions de Joan Tardà, quan va dir que Siete Lobos estava... Ja ho tenim, vale, ja ho tenim. I hauria de disculpar-se si no ho ha fet encara. Molt bé, perfecte. Però fixa't que també les dues estratègies que es van posar molt en qüestió. Una era quedar-se i acceptar la justícia i una altra marxar, per no utilitzar expressions, diguem-ne, d'altre tipus. Clar, en aquests moments molta gent pot pensar que l'estratègia de marxar va ser una estratègia molt més encertada que quedar-se. Clar, aquestes sentències, és a dir, fixa't i tot, quan afecten a Junqueras, però en canvi donen ales a Puigdemont i a Comín, doncs molta gent en aquests moments pot pensar això, pot pensar, escolta, doncs l'estratègia de marxar era molt millor que l'estratègia de quedar-se. Ah, bé, que no ens hem oblidat de tu, eh? Sabem que estàs amb nosaltres també valorant tot el que està passant. Quina lectura fas després d'haver llegit també aquest pronunciament per part del president del Parlament Europeu quan diu que, segons aquesta jurisprudència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, el Parlament Europeu està obligat, diu, a prendre nota sense dilació de les decisions que amb caràcter definitiu prenguin els tribunals suprems dels estats membres? Es que a mí no me encaja. Es que no me encaja, no me cuela. O sea, tomamos nota, bueno, me parece muy bien que tomes nota, pero de ahí a eliminar el derecho de una persona electa y además los votos de las personas que le avalan, o sea, es un derecho fundamental el de la democracia. Pero es que hay un punto básico en todo esto. Argumentaba de alguna manera el auto del Tribunal Supremo, precisamente de ayer, pero también hoy Pablo Llarena apuntan a eso, es el argumento de moda ahora, en el que vienen a decir que la inmunidad de los parlamentarios europeos funciona desde que asumen el cargo en adelante, pero que aquí, como se les estaba procesando antes de que se presentaran a las elecciones europeas, pues que la inmunidad no les puede cubrir hacia atrás, ¿no? Por así decirlo, no puede tener efectos retroactivos. Pero es que esto es un engaño. Y es que en realidad cuando ellos se presentan a las elecciones europeas, rige sobre ellos, sobre los tres, Puigdemont, Comín y Oriol Junqueras,
el principio fundamental de presunción de inocencia. La sentencia contra Oriol Junqueras no se juzga, no se dicta hasta octubre. Este señor es un ciudadano inocente cuando sale elegido como eurodiputado. Por lo tanto, nos están intentando vender una moto, con perdón, que no hay por dónde cogerla. Es que Oriol Junqueras era eurodiputado de pleno derecho, que además Marchena, os recuerdo, la carta que envía por la cuestión prejudicial, donde dice que se va a comer con patatas lo que diga el Tribunal de Justicia de la Unión Europea. Y no lo está haciendo. Y ahora aparece el Parlamento Europeo a cubrirles con un capote. Yo de verdad creo que esto tiene más que ver con política que con derecho. Y me parece bastante feo, sinceramente, si al final se confirma que esto es una estrategia política. Bea Talegón, moltes gràcies.